Tecnocampus Mataró-Maresme, la universitat emprenedora. El projecte Tecnocampus compta amb un model universitari basat en 3 línies estratègiques. Per una banda, l'emprenedoria. Volem potenciar la creació d'empreses. Per l'altra, la internacionalització. Volem una universitat connectada amb el món i volem una universitat professionalitzadora. Les empreses de la comarca que estem molt internacionalitzades necessitem de futurs professionals preparats per afrontar els reptes d'una societat molt competitiva. Jo estic convençut de que aquest és un tema de la màxima importància, tota vegada que, no per vindre, no hi ha altra alternativa que la formació i com més bona sigui millor. Un dels principals valors afegits de la nostra universitat és la proximitat. Proximitat entre alumnes i professors, que permet oferir un ensenyament de molta qualitat, i proximitat amb les empreses del nostre territori per al desenvolupament de les pràctiques. I estic encantat, tant amb els meus companys, els professors, el centre. La veritat és que el professorat és molt proper als alumnes. Cada any surten unes ofertes de les beques IASTE de diferents llocs i hi havia una que era de Polònia i pel que estava estudiant era la que més m'interessava. Clar, la part positiva també, a part de l'anglès i tot, és que vens amb un títol més, un títol internacional, un títol d'allà. En un sol any aconsegueixes 2 titulacions. I thought Mataró is a better choice because I like the beach and the university on the pictures and everything seem to be really nice. Estudiants, professors, investigadors, empresaris, tots coincidireu en un mateix entorn on es facilitarà la vostra feina i es produiran efectes multiplicadors en l'àmbit econòmic. El Maresme t'ofereix l'oportunitat d'aprendre gaudint d'un entorn privilegiat a prop del mar.